El jurat ha atorgat el premi a l'obra Dorotea i el Mio Tragus de Núria Abad i Marta Hierro. Ha estat l'obra més puntuada pel jurat, que ha considerat molt encertat recuperar una figura poc coneguda de la història de la ciència i l'audàcia d'una dona a la societat del seu temps. A més, ha posat en valor la capacitat didàctica de les autores per tractar un tema complex amb un dispositiu que combina entrevistes, material d'arxiu i animació. Així mateix, el jurat ha volgut fer una menció especial a l'obra Destrucció creativa d'una ciutat, de Carles Bové, una reflexió sobre els reptes de la ciutat actual. La Dorotea era un personatge desconegut aquí a les Illes, però fa 2 anys el Consell de Mallorca i l'Ajuntament de Cap de Pere van recuperar la seva experiència vital aquí a les Illes com a cercadora de fòssils. Nosaltres vam conèixer aquesta història i vam pensar que era una història que se mereixia un treball més en profunditat. Bueno, en aquell moment vàrem reunir els fons que hi havia documentals, hi havia un còmic que havia fet una il·lustradora, Elisa Martínez, i vam contactar també amb la biògrafa de Dorotea Bate, que és Caroline Schindler, que està a Londres. El problema que teníem amb la Dorotea és que gairebé no hi havia material gràfic sobre ella, perquè la major part de les fotos que hi havia se van cremar en un incendi a casa de la seva germana. I vam dir, si no tenim imatges, anem a crear les imatges. I vam decidir convertir el còmic que havia fet la Elisa Martínez en animació, que va ser obra de Luis Ozanas. I amb aquesta idea van aconseguir fer una cosa totalment diferent i que crec que és el que ha portat més a la història i al documental. Ella va començar la seva recerca investigadora al Mediterrani, recerca sempre en general de fòssils. Va començar per Creta i per Xipre, on va trobar animals extints que no s'havien conegut fins al moment. I això la va acabar duent fins a les Balears, on va trobar el Myotragus balearicus, que és un animal que només va existir durant el Pleistocè a Mallorca i a Menorca, del que fins a aquell moment no se tenia cap informació. Així que les troballes de la Dorotea Bate van posar les nostres illes en el mapa científic mundial en aquell moment. Dorotea va descobrir el Myotragus balearic en 1909 i en aquell moment sí que va rebre molt de reconeixement per part de la comunitat científica internacional. El problema va venir després de la seva mort, com passa a moltíssimes dones que són reconegudes en el seu moment, quan moren després desapareixen del mapa. I per què se coneix més el Myotragus que ella? Pues tenim aquesta tendència. Nosaltres també, quan presentàvem el documental i ho comentàvem amb part de l'equip i amb altra gent, sempre ens deien el documental del Myotragus, i nosaltres dèiem no, el documental de Dorotea, perquè és com un automatisme el d'invisibilitzar la figura d'una dona. Per a nosaltres és un orgull poder rebre aquest Premi Ciutat de Palma. La veritat és que estem super, super orgulloses i molt contentes quan van conèixer aquesta notícia. Que hi hagi dones rebent aquest premi també és part de la nostra línia de visibilitat de les dones, no? I sí que ho agraïm molt i estem molt contentes. Històries de dones i també històries contades amb dones, no? Així que guanyem doblement amb un premi així. Que cap Premi Ciutat de Palma tingui nom de dona és un símptoma d'aquest punt de vista masculinitzat que tenim de tot i concretament en aquest cas de les arts. És una cosa que es pot canviar i mira, ja que el Premi d'Audiovisual no té cap nom, podem aprofitar per posar un nom de dona.